I aquí us presentem els nous membres del grup, el Xavi i la Rosa. Diuen que mallorquins i catalans, catalans i mallorquins. En aquests moments ens trobem a uns 200 metres del coll de Torreneules, que està gairebé a 2.600 metres. Hi ha un fort desnivell. I en unes 2 horetes arribem. Vinga, Juninho! Ah, que ja aniran al coll. Conecta! Ja hi som. ¿Qué, Tony? ¿Cómo va? No, a vegades sí, Poques vegades, però sí que a vegades l'he vist així. Vinga, Joan, saluda, saluda. Ja. Bueno, després de 3 hores i mitja hem assolit el coll de Torreneules, amb tota aquesta panoràmica impressionant. El temps, mira, ha acompanyat, en certa forma, encara acompanyat. Sort que ens han donat un bon esmorzar. El Torreneules petit, Recordes, Rosa, que aquí vaig perdre un guà? Fotia una ventada, no sé per què. Algú el tenia fora, giu, anar cap aquí baix. Que va, ni pensar-hi. Ui, ui, un vent Anava veient com que anava feia. marxant. No, anaves veient com anava... Juninho. Bueno, aquí al darrere meu, Per agafar força, la vall de Ribes, i si anem girant cap allà veurem el Puigmal. Xavi, vols mica de xocolata? Allà està el Puigmal. Ei, Joan! Ei! Vaya que sí.